Diuen que les persones serem recordades pel que vam fer en vida. Però què passa amb el que fem després? Jo seré recordat pels meus anys de voluntariat, però també perquè he posat el meu granet de sorra per millorar la bellesa. Amb la teva donació en testament a l'IRB Barcelona, tot i que sigui molt petita, podem fer grans coses. Seguir investigant per un avenir millor i emprendre nous projectes per aconseguir un futur lliure de malalties. Jo vull que part de la meva herència siguin 5 anys d'investigació per curar la metàstasi. Jo faré una donació per erradicar la Covid-19. Jo deixaré la masia a la meva família i projectes d'investigació per prevenir malalties minoritàries. Jo no tinc molt, però tot i així deixaré una petita donació solidària al IRB Barcelona. Perquè el testament solidari és una forma de seguir donant suport a les causes que importen. Des de l'IRB Barcelona ens comprometem a assumir aquesta responsabilitat.